Amics i companys, i crec que no fa falta massa presentacions encara que sigui per Nadal, però no m'assento encara en aquell famós poeta Bernat Nadal, que ja m'agradaria arribar a dir, però suposo que en són anys per altres indrets ja arribarem. De totes maneres, encantadíssim de ser aquí i saludar a l'associació Cap Vermell, l'associació cultural Cap Vermell, com a anfitriona i un poc organitzadora i convocadora d'aquest acte. Penso que després ho comentaré, que tots hi tenim molt de deutes, deutes no monetaris, però sí molt de deutes morals i col·lectius. Molt il·lustre, Llorenç Tous Canonge, Llorenç Coleta. I tot vosaltres, com deia, gràcies per haver-me convidat a dir unes paraules en la presentació d'aquest llibre d'en Llorenç, Memòries Cavallines, 1930-1950. Penso que el primer que em va venir a la memòria quan me varen convidar per dir unes paraules, tot d'una va ser evidentment en Llorenç aquí a l'Esperança, amb aquella veu profètica que tots o molts recordarem, en Llorenç professor, que va ser mestre i professor al manco meu i de moltes generacions de capellans i de laics que ell ha tingut a Palma, a classe de Bíblia, i que van aprendre molt, després també ho comentaré. I en Llorenç també en sa mare, també aquestes tres imatges varen ser les primeres d'ell. Però després tot d'una me'n va venir una altra que crec que embarca un poc aquestes paraules meves, i va ser la meva padrina Mercè Boia. I record quan començàvem el primer any en el seminari, que la primera setmana que vam tenir Llorenç a escola, li vaig dir, aquesta setmana tenim en Llorenç Tous, professor nostre de Bíblia, i ella interromp i diu, Llorenç Coldet. Bé, va ser una cosa que vaig haver de corregir durant anys, però ben clar que per ella era una persona acostada. I segona passa que ella era canonge, canonge és vera, però tot d'una afegia que és un poc parell, era un poc parell nostre per la part dels vivins, però afegia també que dins la família teníem d'en fora un altre canonge. I jo tot d'una, al manco la primera vegada, la vaig haver d'interrogar a veure qui era aquest altre canonge, i ella ja dreta corria quasi a cercar en aquell calaix de les fotografies antigues una fotografia del seu padrinat, del seu padrí de baptisme, i era un senyor vestit de canonge, canonge de Salamanca, però d'origen d'aquesta contrada, Eloino Nácar Fuster. Fuster, d'aquí, no Fuster, com jo ja ho vaig encara comprovar a la Viquipèdia castellana, que no ho han acabat d'entendre, que no és Fuster, sinó Fuster. Aquest Fuster, sa mare, era d'aquesta contrada. Don Eloino, o potser amb el Botsona d'aquella Bíblia, d'aquella traducció famosíssima, i que se n'han fet 348 edicions i estesa per tot Espanya, en llengua castellana, Iberoamèrica, encara és una traducció bastant vàlida, Nácar Colunga, és un d'aquests personatges que sa mare era d'origen d'aquesta terra nostra i que potser també seria ben interessant d'estudiar-lo i veure per què ell va anar cap allà i després la trajectòria. Aquests són els primers records i memòries d'en Llorenç que m'avengueren en el cap. Si haguéssim de definir-lo, diria jo, si l'haguéssim de definir de qualque manera a la persona, en el personatge ja, per molts dels qui no l'han conegut directament, ja entre dins aquells petits mites que nosaltres tenim a Cap de Pere, en Llorenç Canonge, en Llorenç Tous, en Llorenç Colecta, podríem mirar el diccionari, que és un recurs ràpid, i el diccionari tot d'un mos diu que hi ha qualque cosa que per en Llorenç és clavada, per en jo, que és impuls vital, rauxa, passió, passió vital. Ella és una emoció intensa, constant, per moltes coses, però sobretot per tres. És una inclinació viva que ell té, quasi violenta de l'ànima, tots recordant a vegades aquella passió que ell ha tingut a molt de moments per defensar situacions i persones, i podríem dir de qualque manera, jo diria que té o que ha tingut tres passions. Passió per Cap de Pere, tot el que això significa, després en parlarem i el llibre en parla constantment.
Passió per a Jesús i pel seu conjunt de llibres que transmeten l'experiència i la vida, entre cometes, Bíblia, i tot el que, significa. I aquesta passió per a Jesús el du a concretar-lo amb una qüestió ben concreta, que són els malalts, els pobres, un determinat moment, els presos, evidentment, i un moment de la seva vida que jo el convido que més endavant, encara que hagi fet un llibre sobre la presó i la seva experiència, pugui fer un segon tom de la seva biografia. Aquesta passió concreta el du a viure amb sa mare, si recordem sa mare, a viure en el Jonquet i a la barriada de Santa Catalina, a una barriada que en aquell moment era ben degradada i ben marginada. Avui és més in i cool aquestes paraules en anglès que sense necessitat de dir-ho hem hagut d'aprendre i vam aprendre amb tota tranquil·litat, sense necessitat ja fa molts anys d'escola. Però en Llorenç fa aquestes opcions i concreta aquest Jesús i Bíblia amb aquests pobres. I una tercera passió, penso que forta també dins ell, i tots en tenim experiència, és la passió per fer-nos veure i per ell viure que hi ha qualque cosa més que transcendeix aquestes parets i aquesta carn i aquests ossos que tenim. A més de l'experiència espiritual, hi ha una experiència de bellesa que ens fa sortir de nosaltres, contemplar la natura, contemplar la mà, contemplar aquests racons que tant ha estimat, Matzoc, contemplar pintura, contemplar escultura, en definitiva, aquest art que tantes vegades ens ha volgut transmetre i que ell en projectes, alguns que han anat endavant, com la parròquia de Campinfort i la capella del Santíssim, altres que no han estat reeixits, com el pare Roger, amb experiències ben interessants que encara que no se concretassin finalment, ell va intentar que hi hagués una intervenció a la seu de Palma, a la seu de Mallorca, d'aquest artista italià, però que no va anar endavant. També són històries ben concretes i ben interessants d'ell. Però d'aquesta experiència de bellesa i d'art me'n quedaria amb una acostada, que és els tres vitralls de darrere l'orgue de l'Iglésia de Cala Ratjada. A un plasma, ell dona la idea que se plasmin en aquells tres vitralls que se van obrir no fa massa anys, aquella escena de Jesús quan parla amb ella i amb aquell diàleg senzill però clau entre dues persones que s'estimen. Pere, m'estimes? Sí, i d'endavant. Fantàstic. Passió per Cap de Pere, passió per Jesús i Bíblia, i pobres, i passió per art i bellesa. En concret, però, aquest llibre l'emmarcava, jo diria unes pinzellades concretes del llibre, a més d'haver parlat per presentar-vos en Llorenç, encara que tots el coneixem, però per condensar un poc la seva trajectòria. I el llibre és evident que l'hem d'emmarcar. I hem d'emmarcar, per una part, la història, quin temps descriu, quina situació vital, la seva memòria, com deia en Lleonard. Però si a 1930-1950 és evident que ens parla d'un període històric ben concret i per molts dels que vareu viure ben difícils. Parlant d'abans de la guerra i la guerra civil i després aquests anys que el diccionari de la Real Acadèmia de la Història anomena de tot idealisme, però que crec que tots nosaltres estiguem més que d'acord que va ser dictadura i sense necessitat de cercar altres paraules. Està marcat el període històric dins aquests fets. I el període de l'Església, l'Església Catòlica, també és un període ben concret. És abans de la celebració del Concili Vaticà II, que la va ser 1962-65, i després l'Església, evidentment, tots també ho heu viscut, molts, fa un canvi de perspectiva, no un canvi de fons, però sí un canvi de perspectiva i d'accents. Esperem que això ho descrigui en el segon tom de les seves memòries. Però aquest en concret queda marcat dins aquesta situació. Llorenç parla, i parla fort dins aquest llibre, no deixa res per verd. La seva experiència de memòria la fa servir i la concreta amb uns fets, unes paraules, però sobretot uns personatges. Són unes pinzellades que amb aparença són suaus, petites, però que en el fons van carregades de colors potents, d'experiència forta que ha viscut en molta gent. Des llibre es veu que moltes de les vostres generacions, tot d'una, vos hi podeu identificar,
Però penso que per gent com de la meva edat, una quarantena, mitja edat, poden dir ja avui en dia, encara, o gent més jove, també se pot afegir en aquest fil de memòria que va travessant generacions i que avui en dia penso que de les coses més necessàries, fer activitats, fer veure que hi ha qüestions, hi ha situacions tan vitals que no són d'una generació o d'una altra, sinó que és necessari aquest intercanvi intergeneracional. I penso que a través de personatges, a través de situacions descrites, a part de que jo sí que me'n recordo d'alguns personatges que varen morir tampoc no fa massa anys, penso que sí que és ben interessant i en aquest llibre podrem trobar, mos podrem amarar d'aquesta experiència que poden transmetre a noves generacions. Jo destacaria diverses cosetes, diversos personatges, diverses situacions, i me'n quedaria en tres, si no m'equivoco. Per una banda, un personatge entranyable, don Miquel Flaquer Coix. Per què? Fotògraf, músic, escenògraf, diríem avui en dia, organista, dibuixant, pintor. Per què tot d'un he pogut connectar amb ell? Perquè és evident que ell tocava l'orgue quan jo vaig aprendre a cantar amb aquell grupet que cantàvem a les misses de cada setmana de festes, i perquè ell el veiem tantes vegades a missa, però sobretot teníem el seu record i la seva memòria permanent a casa padrina, a casa nostra, amb aquelles pintures que tantíssima gent, com també diu el llibre, té a casa seva. Una dita: la música fa música, de la Mont Miquel Tiurito, i et vam veure, perquè ell ja la mos deia a l'escola quan fèiem classe de Bíblia en el seminari. Perquè la música fa música, la podem interpretar de moltes maneres, vosaltres agafeu-ho després en el llibre i ho llegireu en el capítol corresponent, però la música fa música perquè l'alegria fa alegria, però la música fa música perquè també quan s'embruta, la mala música fa mala música. O quan la cosa està discutida, com més discutim, la cosa va pitjor. Cada un la pot anar interpretant, però per mi és una dita fantàstica. La música fa música. Una curiositat morbosa, si poden dir així, que queda aclarida en el llibre. Per una banda, com va ser que doña Elionor Cervera li pagà la carrera en el seminari. És interessantíssim de veure com va ser aquella escena d'un capellà que estava ben atent a la situació, no només de les parets, sinó també de les persones, i quan doña Elionor volia arreglar físicament i restaurar una capella, si no hi ha capella, si no hi ha capellà, no hi ha capella. Per tant, ajudar a qualcú, de ben tous, ajudar per aquesta dona que s'ha interessat. I després, una altra curiositat, si visiteu la rectoria, m'apens que encara hi és, hi ha una caixa fora, que a mi me cridava l'atenció a la saleta entrant a la dreta, quan fèiem reunions i jo anava per la parròquia de Cap de Pere, me cridava l'atenció de on venia. Això ja no diré de bon prové, sinó que llegiu el llibre i ho trobareu. I lo agarrem aquest amb una escena, així com he dit, un personatge, una curiositat, una dita, per a mi una escena dura, forta, entranyable, profunda, colpidora, reblenidora en definitiva, com a oli de bon sol. Aquella greixonera de mel que un dia trobà mos Antoni Morell darrere la persiana del portal de la rectoria, col·locada allà, en terra. Imagineu la persiana d'una casa, d'una rectoria, i en terra hi trobes una greixonera de mel, col·locada allà en senyal d'agraïment per aquell que no volia ni podia trepitjar la rectoria, però que havia estat salvat de la mort. Una autèntica lliçó de vida eterna. Llorenç, enhorabona. Enhorabona per tantes memòries i tants records, per amistat entranyable, per ser aquí i per tant de mestratge de tant d'anys en tantes coses, com he dit fins ara. Gràcies per aquests escrits, per deixar constància de sentiments, de memòria, de fets. Gràcies a en Lleonard per l'edició. Ell ho ha dit una mica, però jo crec que avui hem de tornar a reivindicar els artesans editors, ja de qualque manera, així com el llibre electrònic que li estancarà la majoria, però sempre hi haurà l'artesania de qualque cosa prou interessant que quedi en llibre i això. A mi em sap greu a vegades quan baixen el pressupost de cultura, etcètera, no fa falta.
seguir en tot aquest discurs que altres el fan i que tots ja el sabem, però que hi ha grans editors, que els editors senzillament s'enriqueixen. Sí, potser ser grans editorials mundials, però els editors d'aquesta terra nostra, en Llorenç s'ha de anar en tant el seu cotxe, si jo he visitat el seu despat, està que no visc llibres i massa cosa més. Paguen a final de mes i fins aquí hem arribat. Jo penso que s'ha de reivindicar el paper d'aquest editor artesà nostre i que tingui molt any de vida. Gràcies a en Escap Bernoy per tantes coses, sobretot en cert per el futur. En cert perquè organitzar un acte per ell senzill, però tots sabem que mai hi vas. Jo també record en tantes iniciatives que estava i que després estava, però que estava aquí, Festa del Carme, els Reis, etcètera, etcètera. I organitzar, encara que sigui una presentació d'un llibre, és un fet que costa i que si no existís seríem més miserables encara. Cap de Pere era una terra amb moltes coses bones, però també Cap de Pere era una terra que empobrida culturalment i a vegades, cada vegada penso que si bé no tot està arreglat, hem anat avançant en moltes situacions i una d'elles és que existeix aquí aquesta associació cultural Cap Vermell. Per a mi, ells són un autèntic exemple també avui en dia d'organització de la societat civil. No sols en aquest temps de dificultats, sinó que sempre es va organitzar-se per conviure millor, per defensar conviccions, per defensar qualque cosa que estimem o que volem i pensem que pot ser millor i bo per al conciutadà que ens envolta. Una crida final. Una crida final a que aquesta tasca de suplència que ha fet Cap Vermell no sigui tan feixuga. Ja sabeu que cada any ells otorguen un premi en reconeixement a persones i entitats que treballen pel seu conciutadà. Una iniciativa fantàstica i lloable. Alguns sabem que els votam a través d'internet i participam d'una manera bastant activa. Altres, evidentment, l'entitat, en aquest cas, l'escolleixen ell i cada any diferent. Aquest darrer any han estat encertadíssims. També és ben veritat, però, que després de 30 anys d'ajuntaments democràtics no tenim encara actualitzat un reglament públic de reconeixements i distincions que honori de la forma més alta els conciutadans d'aquesta terra i d'aquest municipi, que d'una forma consensuada entre tots ho mereixen. I fa goig anar a molt de pobles o ciutats i veure que honoren de manera ben alta en els seus conciutadans que ho mereixen d'una manera ben reconeguda i consensuada. Però aquí encara aquesta rèmora que imita que tenim és hora de deixar-la de banda i consensuar. Per tant, d'una manera contundent, estil Llorentous, profètica, no veig esbalda, no sé si hi ha qualque regidor, no els conecteus. D'una manera clara, ben precisa, és l'estil de l'autor del llibre, dic ben alt, que és ben hora que totes les formacions polítiques d'aquest Ajuntament treballin, proposin, pactin, dialoguin i aprovin d'una vegada per totes aquesta nova llei municipal, amb un esforç meritori de bé com, i que no sigui glòria de ningú en particular, sinó o no, de tot un poble. O no d'un poble, orgull d'una gent que oblidant passats que inites com d'ell, reconeix el millor i el millor dels seus fills. Moltes gràcies.